El 3 en ratlla, bitlles, dianes i fins i tot una simulació d'air hockey són alguns dels jocs de taula gegants que s'han pogut trobar durant la tarda del diumenge a la zona esportiva municipal de Corró d'Amunt. Una gran varietat de jocs constituïts per peces artesanals de fusta per compartir una bona estona amb amics i familiars. Sempre triomfant, i a les famílies també, no només als nens, perquè són jocs que es poden gaudir entre famílies amb adults, avis, i funcionen molt bé sempre. I el que triomfa més és l'air hockey. Una activitat diferent del que la mainada normalment està acostumada, però que resulta molt positiva. Estan tots bé, sobretot per descobrir si jocs tradicionals i deixar una mica davant de les pantalles i per entretenir-se una mica també la família. Està bastant bé. Aquests jocs gegants no només han permès als nens i nenes gaudir d'una bona estona plegats, sinó que també els ha servit per posar en pràctica diferents habilitats. Dins de totes les opcions de joc, sempre n'hi ha una que destaca per sobre de la resta. La que més, la de que amb un tros de corda has de tirar unes fitxetes i el que guanya pues, és de rapidesa i pues, normalment pels videojocs ja tenim rapidesa, però això també és de mentalitat perquè has d'apuntar en molt poc temps. Una activitat organitzada per l'Associació de Veïns Sant Mamet dins del marc de la Festa Major de Corró d'Amunt que ha fet que els nens i nenes deixin enrere les pantalles i comparteixin una tarda de jocs de la manera més tradicional.